bàsicament per intercanviar impressions de, del moment de col·laboració que té l'Ajuntament a la Generalitat i també per traslladar-li les qüestions que com a Ajuntament considerem prioritàries per la ciutat. Tenim alguns temes pendents que esperem que amb el nou govern, després de les eleccions, ja treballarem i el que ens hem compromès és l'Ajuntament continuar col·laborant amb la Generalitat com ho hem fet fins ara. És una ciutat que té claríssim el valor de l'educació, que ha fet una aposta de fa molts anys per l'educació i per nosaltres és un exemple de municipi implicat en l'educació i és un plaer poder treballar amb ells. La coordinació que hi ha, la lleialtat institucional que hi ha entre Ajuntament i el Departament d'Educació no és d'ara, és de fa ja molt de temps i crec que aquesta és una via a seguir i estan fent molt bona feina.